Ens trobem davant del tema més important, o almenys dels més importants, dels que anem a tractar en este ple durant molt de temps, en aquesta legislatura, perquè al final així del que estem tractant és de si tenim dret a tindre una concessió d'aigua o no, de si hem de permutar-la en els regants o no. I aquesta permuta val diners, això val diners, i val més que es tinguérem la concessió, senyor Signes, això vostè ho sap, encara que diga que no, perquè clar, sap que la resposta és que és més cara l'aigua de permuta que l'aigua de concessió directa que pugui tindre, per exemple, la ciutat de València. Efectivament, si tinguérem la concessió d'aigua del Xúquer, ara no hauríem de pagar aquesta permuta i no estaríem parlant de constituir aquesta comunitat d'usuaris. Així, a qui li interessa crear aquest òrgan? Realment, qui s'hi ha beneficiat creant aquesta comunitat d'usuaris? Qui és qui farà negoci? Parlem clar, qui farà negoci amb això? Evidentment, no anem a ser els consumidors que pagarem l'aigua de les nostres deixetes, i la pagarem més cara del que deuríem fer-ho. I tampoc ho seran els regants i els agricultors del nostre poble i dels pobles veïns. Perquè damunt d'ells encara han sigut generosos, encara els hem de donar gràcies, han sigut generosos i accedeixen a aquesta permuta dels 10 hectòmetres cúbics, dels 10,5, perquè si no, no sé com anem a alimentar aquesta potabilitzadora que ha tardat tants anys en construir-se. Que el nostre camp, cada vegada, els nostres llaurós cada vegada estalvien més aigua. I resulta que en el pla de conca el que hem alegat, que està a punt d'aprovar-se, resulta que se retallen uns 200 hectòmetres cúbics de concessió. Resulta que els que tenien se'n van a llevar 200 hectòmetres cúbics. I de tots aquests 200 hectòmetres cúbics resulta que la Confederació no se'n pot atorgar ni tan sols 10 als pobles de la Ribera. Resulta que aquesta aigua que estalviem així se n'anirà al Bassete, se n'anirà a Sagunt, se n'anirà a les necessitats de València. I de 200 no tenim 10 per als pobles de la comarca, per als mateixos agricultors que després quan obrin la seva aixeta també pagaran els 7 cèntims per tindre permuta. Resulta que així mai tenim dret a aquestes coses, mai ens arriba. No sé què passarà,